senyor Mascarell diu no entenem com vostès no estan a favor. El que no entenem nosaltres és com vostès incapaç d'entendre el que li diem. Nosaltres no estem en contra del tramvia, estem en contra d'este projecte de tramvia. I diem, i continuem dient, que el seu propi pla de mobilitat urbana sostenible, que vostè encomana, vostè, a una empresa determinada, li recomana un altre sistema alternatiu. Per tant, el que li diem simplement és, si no és recomanable, estudiar això d'una manera més tranquil·la. Jo crec que efectivament en aquesta dinàmica, senyor Orengo, no farem mai una consulta popular de res, perquè com no ho fem mai, no en farem. No sé, llevem la de la carta de participació. Estic d'acord amb el que diu el senyor Mur, regulem quan tocaria, quan no tocaria, però l'argument de que no, perquè no s'ha fet mai, home, no, perquè potser el projecte no és suficientment important, no perquè el moment no sigui adequat, tot això poden ser arguments, però perquè no s'ha fet mai, no és un argument de cap classe. Nosaltres, respecte al procés de participació, al respecte del projecte este, millor no parlar. A aquest grup polític, per exemple, se li ensenya l'avantprojecte que s'enviava escassament 2 o 3 dies abans del termini, com sempre. No parlem de processos de participació on les coses hem pogut... I d'este i de no sé quants altres temes en els que sempre, a última hora, 2 o 3 dies abans de la gran decisió, i no cal que recordem així ara altres coses. En el Consell de Participació Ciutadana, senyor Orengo, no n'hi ha mai votació. Jo voldria que un dia hi haguera. Podria ser forçar en votació sobre les coses, però cuidao, que se forçara la votació havent explicat prèviament, havent donat la informació suficient a la gent amb antelació per a que després el dia del Consell cadascú, en base al que representen allí i havent realitzat un exercici de participació en les seues associacions, pogueren votar adequadament. Començarien a poder saber què és el que realment pensen. I després, simplement li donaria un consell. Senyor Orengo, senyor Mascarell, també. Un consell més que res per si algun dia vostès es troben així, en l'oposició. Miren, no és gens democràtic, absolutament gens democràtic, qualificar cada vegada que algú està d'acord amb el que jo dic, que està en una situació de responsabilitat, i cada vegada que algú manifesta el seu desacord en alguna de les seues propostes que tenen posicionaments irresponsables. No és gens democràtic, perquè tan respectable és una posició com l'altra, sobretot quan s'argumenten. I nosaltres entenem que les hem argumentat i les continuarem argumentant. L'únic defecte, l'únic entrebanc que pot tindre la nostra proposta, ho hem reconegut, és efectivament el fet de la tramitació en la que es troba. Però tornem a insistir, acordar amb la Generalitat que 16 milions d'euros se destinen, en cas que no es fera el projecte del tramvia, en aquesta ciutat, en altre tipus d'inversions acordades pel govern municipal, esperem que amb la participació de l'oposició, no crec que fos res complicat i suposo que li donaria una alegria al conseller Flores i l'evitarien tindre que donar diners per a l'execució d'una barbaritat, com qualifica el propi conseller. Per tant, anem a perdre la proposta, no passa res, vostès argumenten que no, nosaltres que sí, però això entenem que haurien de demanar com a mínim respecte per a les propostes que se plantegen així en aquest ple. Votem? Vots a favor de la moció del Bloc Nacionalista Valencià? En contra? Queda per tant.